3. Hola, em dic Adrià, tinc 14 anys i visc a Premià de Mar amb els meus pares i el meu gos. Els meus hobbies són jugar a escacs, la música, toco el piano i la trompeta i m'agraden les mates, la ciència, la història i també m'agrada molt Star Wars, els Lego, The Big Bang Theory, per exemple. Jo em descric com una persona molt xerraire, curiosa i crec que una mica divertida. El meu somni, a part de trobar una cura per la neurofibromatologia, el meu somni més gran és poder arribar a fer un canvi al món de forma positiva, fer alguna cosa perquè canvia millor el món. La veritat és que el meu futur em fa una mica de por. Pels fets de la contaminació, el canvi climàtic, les guerres, la política i un altre tema que també m'ha fet que he tingut que patir durant aquests anys, que és la no acceptació. Durant aquests anys he tingut que patir bullying, he tingut que enfrontar-me al bullying i aprendre a conviure amb ell perquè ho tenia al cor i cada dia m'havia de trobar amb ell. I ara en l'actualitat també em trobo en aquesta situació. La neurofibromatosi m'afecta de tal manera que només tinc un 5% de visió, és a dir, a l'ull esquerre no hi veig res i a l'ull dret només hi tinc un 10%. Però tot i així vaig fent la vida, vaig intentant tirar cap endavant. I aquesta força de tirar cap endavant me la generen els meus amics i la meva família, que són molt importants, pel fet de que m'ajuden a tenir ànims per tirar endavant i que, m'ajuden a estar d'ànim i que no sigui trist, m'ajuden a sentir-me acompanyat. El que jo vull que s'aconsegueixi en la neurofibromatosi és que no sigui una malaltia, si es pogués canviar una malaltia de per vida, si que es pogués tenir una cura, ja que volia que es pogués fer amb la neurofibromatosi pel món, és que ens acceptessin com a gent normal, és a dir, que no ens veiessin com una cosa diferent a la resta, perquè en el fons són persones, sí. Costa conviure amb la neurofibromatosi i has de fer un gran esforç per tirar cap endavant, però en el fons són persones. Una persona que veu bé, per exemple, tindria més dificultats si estigués en la meva situació, si ho agafés, per exemple, després d'haver nascut. Però, per exemple, jo que he nascut amb poca visió ja estic adaptat. I per això jo considero que tots som iguals, perquè si hem nascut amb certa condició ja som així, no hi ha res que ens diferenciï, en el fons.